Senyora alcaldessa, senyores regidores, senyors regidors. En la creació de la figura de la Sindicatura de Greuges de la Ciutat de València, el grup municipal Compromís vol presentar un marc de resposta a les expectatives dels ciutadans i de les ciutadanes, com també per a aquelles persones que governen, amb el nivell de subsidiarietat que té la ciutat, per reivindicar els seus drets, reconèixer eventuals violacions i posar solucions als problemes, amb una voluntat d'integrar el lligam social de forma durable dins de l'espai públic i amb el principi d'igualtat i amb un objectiu, augmentar la consciència política de tots els ciutadans de la ciutat. Si bé tots els poders públics són responsables de garantir els drets fonamentals, el seu reconeixement i els mecanismes que permeten l'execució encara són insuficients, sobretot pel que fa als drets socials, econòmics i culturals. Per a una bona administració de la ciutat s'exigeix el respecte, la garantia dels drets humans i fonamentals per a tots els habitants de les ciutats, sense cap exclusió en la promoció dels valors de cohesió i protecció dels més vulnerables. Una administració democràtica hauria de garantir l'eficàcia dels serveis públics, velar per evitar qualsevol situació de discriminació i d'abús, dotar-se d'instruments per a l'avaluació de la seva acció municipal i, el que és més important, adaptar la seva política als resultats d'aquesta avaluació. També haurien de garantir la transparència de l'activitat administrativa. Considerem que la ciutat de València necessita d'un òrgan de defensa dels drets fonamentals i de les llibertats públiques, dels ciutadans i de les ciutadanes de la ciutat i dels seus residents, en tot allò que afecta a l'activitat administrativa de l'Ajuntament, dels seus organismes autònoms i de les entitats prestadores de serveis públics. La Sindicatura de Greuges de la ciutat de València hauria de ser un òrgan unipersonal, complementari a l'administració municipal, i la persona que ostentarà el càrrec hauria de ser ciutadà o ciutadana de la ciutat de València, per suposat major d'edat, en ple dret dels seus drets civils i polítics, de provada imparcialitat, amb un reconegut prestigi i idoni per a aquest càrrec, que hauria de ser incompatible amb qualsevol mandat representatiu i amb el desenvolupament de funcions directives en partits polítics. Actuar amb independència i imparcialitat sense rebre instruccions de cap autoritat o càrrec municipal. Els organismes municipals creats per a la defensa del dret de les persones, dedicats a l'assessorament, mediació i resolució de conflictes amb tercers, continuaran amb les seues funcions i quedaran sotmesos a la supervisió del síndic o síndica de greuges de la ciutat de València. Es mantindran els mecanismes actuals de gestió de queixes i suggeriments, que actuaran com a primera instància d'accés i comunicació dels ciutadans amb l'estructura municipal, sense perjudici de l'actuació de la sindicatura davant la manca d'atenció o de resolució de problemes. Les seues actuacions iniciades d'ofici o en virtut d'una queixa formulada a petició de la part interessada seran gratuïtes. Les seues decisions adoptaran la forma de comunicació, recomanació o advertiment i haurà de presentar un informe anual al ple per les seues actuacions. Per tot això, proposem a l'Ajuntament de València que cree la figura de la Sindicatura de Greuges de la ciutat de València i que encomane al Consell Social de la ciutat, com a màxim òrgan de participació ciutadana, a desenvolupar una normativa reguladora de la institució, on s'exposen les funcions, la manera de funcionament, els procediments de tramitació i l'organització, i que siga també aquest Consell Social de la ciutat de València qui proposa el nomenament del síndic o síndica de Greuges de València, nomenament que hauria de ser aprovat per el ple. Moltíssimes gràcies. Sí, gràcies, senyora alcalde en funcions. En el desenvolupament de la meva moció, no dic que no se li lleve la importància que té a la comissió de queixes i suggeriments de la qual que formule part. Només dic que anem una miqueta, un passet i que més enllà. Quan hi hagi alguna reclamació o alguna impressió que pensen que és susceptible de que hagi atentat i que amb els drets dels ciutadans que es puguen tindre una figura d'amparo. Aquesta figura d'amparo, si bé és realitat i que fins ara l'està fent el síndic de Greuges de la Comunitat Valenciana, no vegem que des de Compromís i que cap incompatibilitat en què siga una persona que conega molt millor la realitat de la ciutat que per a poder dur endavant aquesta tasca. Anomena vostè al Consell Social de la ciutat. Em sembla perfecte.
però també reclame i aprofite aquesta tribuna a instar al regidor delegat, senyor Ramon Isidro, a que per una vegada se convoque dit Consell Social. I per última, despesa de gasto. Pues sí, és una despesa de gasto, però també és una inversió en transparència i també és una inversió en millorar la qualitat de vida dels ciutadans de València. Moltíssimes gràcies.